Després de tu, el vell taronger floria cada primavera, olorosa sang de viva neu vora el rec de resclosa soterrada. Em sorprenia i em sorprèn encara que no volguessis escapçar-lo i l'obstinada queixa amb què et planyies lament d'amor a frec de tórtores callades. El taronger només farà taronja amarga. Irrecuperables es dressen els tarongers. Llegeixo a la terra llaurada de l'oblit i m'acompanya el teu enuig quan veig com s'alcen tortuoses les taronges i el mateix gust que un dia maleïres, ara i adés, em salva.